Molt bé. Perquè tu et quedes la banda bona i jo la dolenta. No, aquesta és la dolenta. No, aquesta és la bona. Jo sóc la convidada. Quan vegis el vídeo veuràs que és la dolenta. I qui t'ha dit que jo miraré el meu propi vídeo? De debò, Marta. Ara, Marta, has de callar i ja posem la presentació. Molt bé, bona tarda, com esteu? Benvinguts a La Cova, l'únic programa d'entrevistes del país que no presenta Ricard Ostrell. Avui ens acompanya una noia que surt a tantes tertúlies que segurament d'aquí uns anys serà Pilar Rahola. És aquesta dona, Marta Roqueta, ho sabem després de la publicitat. Avui parlarem de moltes coses i també de feminisme. Espera, la publicitat era veritat o mentida? Parlarem de moltes coses i també parlarem de feminisme. Res millor que la cervesa La Masovera, una cervesa que, com bona fabricació masculina, destaca els atributs més importants de la dona, que són els pits. Mireu la seva etiqueta, compreu-la... Sí, destaca els pits, evidentment. Així que, això, compreu-la, beveu i dieu que és l'hòstia en patiré. Molt bé. Bé, comencem. Marta, és vostè Marta Roqueta? No ho sé. Vale, t'acabes de patar l'entrevista, així que m'has dit que sí. Vale, sí. Sí. Soc Marta Roqueta. Ho pots demostrar, que ets la Marta Roqueta? Sí. No ho sé, com ho demostro la resta de convidats? Que és la gràcia. L'Enrique Barro va cridar, la Chloe Félix va cantar i la Marta Cascais va tocar el piano. Tu què saps fer? Parlar, no? Insultar penya. Doncs insulta el Vila, que acaba de venir de la muntanya. Ai no, pobret, que ve de la muntanya. Bueno, doncs insulta... Però si ha plogut i fa fred a la muntanya. Jo vinc de la muntanya avui. Quin problema tens amb la gent que ve de la muntanya? Jo que soc de mar, Sant Pol de Mar, jo soc de mar. Qui no ets? ets? Em provoqueu fàstic. Que bo, eh? Tu no ets, exactament? De Manresa. Ah, No pots fer cap broma de Manresa perquè les fem nosaltres mateixos. vale. Vale. Igual que de Terrassa, no? Més o menys? No us conec, els de Terrassa. És potser la pitjor cervesa que has vist mai anunciada per la seva etiqueta? Sí. Però tu et paguen per fer publicitat de la Masovera? Perquè els estàs fent una publicitat de merda. Sí, em paguen per fer aquesta porqueria, efectivament. No, o sigui, la cervesa potser no és una porqueria, tu ets una porqueria fent publicitat de la Masovera. No. Vale. O sigui, si jo ara fes un anunci de la Masovera, rotllo mediterràniament, què pensaries? Que és una merda. És supremacista, els anuncis d'Estrella d'Am, són supremacistes. Explica't. Veus? Sí que sóc la Marta Roqueta perquè jo vaig escriure un article nacional parlant d'Estrella d'Am i de com era una merda classista supremacista en què només posaven penya guapa a la platja i esborraven tots els immigrants, tots els refugiats, tots els immigrants, la gent autòctona només sortia per servir a la penya aquella guapa, de tant en tant deixaven entrar a gent racialitzada però només per fer per ballar, no? I gent trans també per ballar, no? I ja està, però era un paradís blanc, és com si hagués guanyat Hitler i haguessin posat tota la gent allà. Què tens en contra de la derrota de Hitler a la Segona Guerra Mundial? No tinc res en contra, a mi em sembla fantàstic que Hitler es fos derrotat. Vale, no. Quina és la teva història? Com acabes escrivint al periòdic El Nacional, surts a RAC1, escrius al Setmanari de la República, surts al Folipou web, surts a TV3... Per què surts a tot arreu? Perquè vull ser Pilar Rahola. Mola, vale. No, però espero que no em faci un senyor de Polònia. Jo vull que em faci una actriu per reivindicar les dones. Però, dit això, surto a TV3 perquè, no ho sé. Quota. Sí, quota, necessitaven dones. I a la llarga, estant al TV3 i en diversos mitjans em vaig adonar que qui eren la quota eren els homes. Hòstia. Sí, els homes són una quota, és a dir, són el 50% de la població i ocupen el 80 o el 90% dels llocs. En el cas de mitjans de comunicació i espais d'opinió és el 80%. Que jo formo part d'on són les dones i ho contem sempre. I no creus que sortim més els homes perquè tenim més intel·lecte? No. No? Si fos per això no estaríeu enlloc. Val? Tu saps que a les dictadures no es podia votar, parlar, pensar, però hi havia ordre. Del 0 al 1000, com de gilipolles et sembla aquesta afirmació d'Albert Rivera? Si 1000 vol dir supergilipolles, 1000. 1000 més 1. Tu creus que Rivera se'n sumava? Que ells fotrien una hòstia? No, perquè Rivera forma part d'una persona que es va oblidar en cert moment que era català. O sigui, no se'n va oblidar del tot perquè s'autoodiava i odiava la resta de catalans, però quan va anar a Madrid es va identificar amb l'amo, no? Perquè clar, no se'n va adonar que era el ximple útil de l'IBEX, no? Llavors quan ha sortit algú que pot torturar els catalans millor, que és Vox, llavors ell ja no cal. És a dir, Ciutadans ha servit per
per obrir el meló de la immersió lingüística, i ara això ho fa el PSC, no? Que són els buròcrates del règim. La gent diu, el PSC és millor que el PP. És mentida, és perquè el PP i Vox i Ciutadans et mataran amb una espasa, i el PP, no, i el PSC i el PSOE et mataran amb lleis, plomes i normes, val? Però són igual, val? Llavors, Ciutadans, Albert Rivera era el ximple útil de l'estatu quo, i a ell li servia perquè es pensava que la cort el reconeixeria, però no l'ha reconegut. És una mica una persona que s'autoodiava i llavors es va pensar que a través de rebutjar la seva part catalana la gent l'acceptaria, però no l'accepten perquè és català. És tot una mica divertit. Quina pedazo d'història m'acabes d'explicar per respondre si se'n sumava l'hòstia. Que era una clara referència que es fa poca. Era per haver posat votant... Però saps quin és? No, mira, hi ha una cosa que això m'indigna molt, val? Silenci, això és important, val? O sigui, tu i jo venim del periodisme. Que sí? Sí, bueno, venim, sí. Bueno, tu treballaves al directe. Treballava. Bueno. Cobraves? Tard, però sí. No preocupis que el teu ex-jefe ja li vaig fotre canya. Ai, Déu meu, no treguis el tema! Què t'estava dient? De què parlava? Veus? És que per això no sortiu tant a la tele, les dones. Espera un moment. Sí, això és important, sí. No m'agrada que es foti bromes d'Albert Rivera, perquè és això, tu i jo treballem als mitjans, és a dir, polítics i periodistes i gent del món de l'espectacle que es fot coca, o sigui, hi ha força. Llavors, és com si un polític o un periodista acusés un altre de fotre les banyes a algú altre. Vull dir, són coses que dius, és com no hauria de ser lícit fer aquestes bromes. O sigui, Albert Rivera pot tenir un problema i es fot coca? Sí, però, hosti, si haguéssim de fer una llista de gent del món de l'espectacle, de la faràndula o de la política que es fot coca, qui seria apte per governar? Jo, vale? Per tant, a mi m'interessa. La reflexió al final era que tu pots governar. Clar. Jo vull ser Pilar Rahola. Què vol fer Pilar Rahola? Ser candidata a la presidència de la Generalitat. Bueno, ho va intentar, però va palmar d'una manera molt fèria. No, però ara ho fa més subtil. Sí, és veritat. Surt cada dia, 10 minuts al Tot es mou. Tu també surts al Tot es mou. Us heu trobat algun cop? No ens hem trobat mai. Si la veiessis, què? L'abraces, l'escups, onada? No, la vaig veure una vegada i va ser un ei, ja està. Que cutre tot. Tu saps que Torra ha anat a judici per una pancarteta? Sí. Tu per què creus que podies anar a judici? Per apologia de l'assassinat d'homes, perquè van fer un change.org una vegada per fer-me fora del Nacional, per odi als homes, perquè vaig escriure 3 articles on demanava una purga d'homes. Ben fet. Però era de broma, val? Sí, a més, clar, llavors, però era de broma per llançar un missatge, val? Perquè jo en realitat la purga... Sí, a veure, la purga, sabeu què és la purga, no? Sí. Vale, la purga té un missatge social, que a mi no em cal, perquè jo el que vull veure és gent amb el crani rebentat en aquestes pel·lícules. Per tant, és com el Punisher. Ui, és que la meva masculinitat està fràgil. És igual, Punisher, mata penya, saps? Si vull parlar de masculinitats fràgils, em compro un llibre de Jack Halberstam, d'acord? Vale, estic parlant amb aquell com si fos el Punisher, però és per posar-me en situació. Llavors, jo vaig fer uns articles sobre la purga d'homes, però en realitat la idea és que eren situacions que els hi passava a les dones, val? I quan ho passaves a homes semblava veritablement una purga i que hi hagués tot un sistema ideat per oprimir els homes, que és el feminisme. Llavors, el masclisme, perdó. Llavors, aquest senyor va entendre l'article però no ho va aplicar correctament, val? Que és una mica que els hi passa als de Vox i a la majoria de gent en general. I Enric Vila també. O sigui, Enric Vila a vegades té idees bones, però com que és masclista no ho acaba d'interpretar bé. I el Jordi Galvez ho entén? No, què va, el Jordi Galvez, què ha d'entendre, no? Pobret. Pobret, ja, és que escriu coses molt bones, però llavors és curiós amb el masclisme perquè fa que els homes més o menys intel·ligents es tornin ximples en aquest tema. És desesperant, és a dir, el masclisme és el principal destructor d'ídols del món, és a dir, feu la prova. Quan et fas feminista hi ha pel·lícules que no tornaràs a veure. Love Actually, no la pots tornar a veure i és una putada perquè és l'única pel·lícula que fan per Nadal. La qual cosa et quedes tot el puto Nadal sense veure pel·lícules. Pel·lícules del Tarantino, una vegada ets feminista, veuràs Kill Bill, veuràs la segona part de Death Proof i ja està. Val? Per tant, malament. Jo vaig fer un article i em van fer un change.org per
per fer-me fora del Nacional, però dir als homes, animo que el firmeu. Quantes signatures porta? 20, o sigui, no estic... Quin mèrit té, m'ha fet un change.org que hem firmat 20. És que em sento molt malament com a feminista perquè el change.org només van firmar 20 persones. Drama, tu. Molt drama. Aquest dilluns, abans que el nostre molt honorable president de la Generalitat de Catalunya, Joaquim Torra, antes de declarar, vas fer una piulada que deies: us confesso que, estant 2 dies a Madrid, entenc la síndrome d'Estocolm de Joan Tardà. En quin moment vas decidir que faries oficial que ets una botiflera? Tornant de Madrid, però que ho entengui no vol dir que jo m'hi hagi tornat. A més, qui ha dit que Joan Tardà és botifler? Ell està ampliant la base al Baix Llobregat, val? Penseu-hi, cada vegada que insulteu a Joan Tardà, mor un gatet obrer de l'àrea metropolitana. Però dit això, jo ho vaig entendre perquè Joan Tardà tenia síndrome d'Estocolm i Albert Rivera li ha passat tot això que s'odia a si mateix. És perquè quan vas a Madrid no hi vas amable, no? I la gent allà és molt amable i també hi ha gent superguai d'esquerres i tal. Són poquets, val? I estan tots arribats hacia Madrid, però n'hi ha, val? I la gent és molt simpàtica, la gent no té aturador allà. Quan surts a prendre, o sigui, la cova, que en principi ha de durar mitja hora, jo espero que duri mitja hora, perquè després tinc un compromís, val, molt bé. Doncs pot durar hores i hores a Madrid, val? No tenen aturador aquesta gent, val? És més, quan tu quedes per sopar tranquil, és quan acabaràs a un karaoke a les 6 del matí amb congressistes japonesos. Per tant, una mica és aquesta la idea, val? Llavors, tot és un entorn per afalagar-te, a més veus el Congreso, allà veus... El problema de ciutats com Madrid, però també com Londres, que jo vaig veure allà, és que són ciutats on la gent té consciència de que està fent alguna cosa superimportant a nivell de país i tal. Barcelona, com que sempre s'ha definit a través del turisme, val? Doncs sempre depèn una mica de la imatge dels dels turistes i de les altres ciutats, dels inversors, no? Per prosperar. Això les ciutats que són sobretot capital, però també que tenen un caràcter, no? I formen part d'una nació orgullosa de si mateix, doncs es nota. Val? I ara us he resumit més o menys la campanya de Jordi Graupera, però això sí que bàsicament ho entenc, val? Llavors, clar, vas allà i veus que jo cada vegada que torno d'una ciutat gran em sento més independentista al tornar, perquè jo vull allò que tenen, val? Però també entenc per què és tan fàcil caure-hi. Clar. Tu has investigat en l'àmbit de la dona, la religió i la comunicació. Em podries donar una bona referència que vinculi religió i dona? Joc de Trons. Sí, però vaja, és ficció, no? Sí, la figura de Maria és important. Algunes feministes, per exemple, que estan fent mesquites inclusives, també, i LGTBI, que tenen un projecte molt interessant per fer mesquites on tothom pugui resar, on es faci assistència a persones LGTBI i que també són accessibles en el sentit en què per persones en cadira de rodes hi poden entrar o tenen llengua de signes, no? Per les persones sordes, no? Per tant, hi ha iniciatives. Machete al machito i us dieu dones de pau? Però us dieu qui? Les feministes. Que hi ha una internacional feminista i jo no me n'he Sí, donat. el partit, és evident, no? Com tot moviment ha de ser de pau. I sí, clar, no amb frases que van aquí propugnant l'assassinat en massa dels homes, no us desacredita com a moviment? No. Per què? Però a més, per què? A Nelson Mandela el va desacreditar que fos líder d'una guerrilla? Calla, encara... El Yasser Arafat, aquesta part... el Che Guevara el va desacreditar? Sí, tots desacreditadíssims. Tots desacreditadíssims. Sí, igual que el Gandhi, que és... Gandhi era un masclista pederasta. Exacte. Fora. Però tothom el reivindica, t'has fixat? Clar, perquè són masclistes. Correcte. Exacte. Sempre guanyem. Va molt ràpid, no, aquesta entrevista? Sí, és que són moltes preguntes i clar, m'has dit mitja hora només i dic, hòstia... No, m'és igual, com si pots estar tota la nit, No em pots canviar de criteri tan ràpid. 45 minuts. Fa poc vas publicar el llibre que es deia De la poma a la pantalla, amor, sexe i desig a l'època digital. Sí. Un assaig sobre l'amor i el desig en el món digitalitzat. El nom és llarg de collons, no? Per què no li dius directament Tinder? Perquè no només parlo de Tinder. O sigui, parles de Tinder. Una part sí, però I parles de més coses. tens Tinder? Què passa amb el Tinder? Amb el Tinder, és a dir, és interessant perquè jo me'l vaig fer per trobar gent que estigués, homes, que estiguessin fora del meu... De què No, perquè sempre anem a buscar els homes, els feministes, és curiós. Bueno, depèn, hi ha dones
feministes lesbianes, però Ah, no sí? necessiten els homes per res. No, ho sabia. A més, és que a veure, ser feminista no vol dir que no puguis estar amb un home, al contrari, t'ho passes millor quan ets feminista amb un home, perquè saps el que vols, saps el que t'agrada i saps reivindicar-ho, no? Doncs Tinder jo buscava sortir del meu àmbit de relacions i obrir-ne d'altres. I el llibre bàsicament parlo de com el món digital ha configurat la nostra forma de veure'ns a nosaltres mateixos i de relacionar-nos. No? I generalment sí, la gent només pensa en les apps de lligar, però són moltes altres coses, no? Per exemple, hi ha una activista japonesa, sempre poso aquest exemple perquè és guai. Hi ha una activista japonesa que és la Megumi Garashi, que crea motlles d'escaiola de la seva vulva i els decora. Llavors ella, a través de crowdfundings per fer altres figures més grans, doncs ella promou l'autoconeixement de les vulves, perquè heu de pensar que a Japó hi ha un tabú al voltant de la vagina i de la vulva femenina, en contrast amb el penis, que tenen processons on desfilen penis. Per tant, una mica la idea amb aquest llibre és que el món digital a vegades pot ser una escletxa, no?, al món físic, per colar missatges subversius. I a més també un punt de trobada entre diferents identitats, perquè per exemple també parlo de Grindr, que Grindr ha suposat un espai segur pels homes gais per lligar, però és cert que en funció de l'ètnia hi ha hagut discriminacions racistes, també n'hi ha hagut de plomafòbia, que vol dir una discriminació cap als nois homosexuals que tenen una expressió més femenina, per allò que el femení sempre s'ha considerat pitjor que el masculí, i també hi ha hagut serofòbia, que és la fòbia a les persones amb VIH. Per tant, és una mica, m'agrada, encara que jo vulgui ser Pilar Rahola, a mi m'agraden les coses amb matisos i complexes. Llavors, en els meus llibres, que en tinc 50, no, el primer és el primer, que surt a la Wikipedia, que està desactualitzada, tio, o sigui, un trauma. No pots editar, crec, Però és supercutre autoeditar-te. Jo conec gent que ho fa. Hòstia, doncs són uns losers, digues-hi. Ho fas tu? No. No, jo no tinc Wikipedia, però... Feu-li Wikipedia, sisplau, que sé jo. Però que estigui actualitzada. No, però en el fons la culpa és meva, perquè això ho treuen de la meva pàgina web i fa 4 anys que no actualitzo la meva pàgina web. Llavors, què estàvem parlant? Bueno, estàvem parlant de Tinder i m'has acabat parlant de vagines del Japó. Bueno, però està bé parlar de vulves. No, és que no surten, val? Però tu no et molesten per un cànon heteropatriarcal. Però jo, en canvi, val? És molt important que les dones reivindiquem les nostres vulves i les nostres vagines. Les dones cisgènere. Els homes trans també tenen vulves, per tant ho han de reivindicar. Val? Espero que amb aquesta resposta t'hagi avançat la pregunta que em volies fer. És que l'he dit abans, ha sigut un error garrafal. Exacte. Però refredarem la pregunta per més endavant. Per més endavant, perquè m'enganxi de sorpresa. Llavors, ja que som a Tinder, no hem sortit d'aquí, No vols sortir de Tinder? Recordes... Quin trauma tens, Joan? És que no tinc Tinder, jo. M'agradaria que m'expliquessis tu quina és la pitjor cita que has tingut mai a Tinder. Totes són fantàstiques perquè... No, a veure, una de les coses que explico al llibre, jo parlaré en un llibre, jo he vingut per parlar en un llibre. Si no l'has portat o sí? Sí que l'he portat, treu... Ai, Déu meu. Joan! És que li caurà tot. Li caurà tot, evidentment. Mira, que és bona persona. Clar, és que pensa que ell això de tocar bolsos de dona no és habitual. Què passa, que té por de tornar-se gay? Bolsofòbia, sí. Bolsofòbia. Però als homes això la masculinitat és superfràgil, un iPhone rosa, una samarreta rosa, un bolso... Heu vist mai un home agafant una bossa durant 2 minuts pel carrer, una bossa de la seva companya? O sigui, jo he vist material nuclear registrat al... O sigui, a Txernòbil ho van fer millor. O sigui, val? Bueno, doncs aquest és el meu llibre. Jo he vingut a parlar del meu llibre. Bàsicament per dir la frase he vingut a parlar del meu llibre. Perquè m'agrada molt... Saps què? Com que ets la convidada, posarem davant de la masovera, perquè total te pot pagar tant. Total, per la merda de publicitat que els hi fas, però els hi posa al costat la seva etiqueta. Clar, molt bé. Veus? Sempre, d'una onada feminista ve una contra una. Doncs no, una de les coses que parlàvem de Tinder, és que parlàvem jo, saps? Volem les teves cites, no una anàlisi de Tinder, la teva pitjor cita de Tinder. Però això té una d'allò, per dir-te que no hi ha... Mira, bàsicament és que normalment tu quan coneixes algú hi ha una espècie de veus si connectes o no, no? Hi ha una guspira.
i llavors esbrines amb les aficions i les complicitats. Tinder és al revés. Primer tens un catàleg de la vista i dels atributs, i a més el pots comparar amb altra gent, que això a la vida real no passa, no tens tots els teus possibles candidats allà mirant en plan no? I això fa que la cita sigui com molt invers. O sigui, clar, vas allà i dius, bueno, amb aquest senyor més o menys he tingut algun tipus de connexió. No sé per què l'algoritme de Tinder sempre em posa gent escalant, i a mi no m'agrada escalar. Si hi ha algú de Twitter que m'escolta, sisplau. Suposo que és perquè els copaires amb marracades m'agraden, no? Llavors, copaire i escalar, no sé per què, es creu l'algoritme i ara. Llavors, si hi ha algun copaire que no escali, també que em truqui, val? Només copaires, Només copaires. Però el Joan també té possibilitats. No, llavors, clar, les cites, no és que hi hagi cites que siguin desastroses, sinó que a vegades ja quan entres, a vegades ja veus que no tal, o quan hi parles més de 2 minuts no hi ha química. Llavors, la clau, jo saps per què no he tingut cites desastroses? Perquè tinc un sistema que no falla, que és, tu quedes a les 7 de la tarda, i li dius, de 7 a 9, si la cita va bé, aneu a sopar, i el que surt. Si la cita no va bé, tinc un sopar amb uns amics, i ja està. Per tant, no hi ha cites desastroses. Com a molt són una xerrada com la que tinc amb tu. Sí, de fet hem començat a les 8 i pot acabar a les 9. Perfecte, vols anar a sopar després? No, tinc un sopar familiar. Veus, una excusa molt bona, veus? Així funciona. Això, molt bé, Joan. He après. He après molt ràpid. Molt ràpid, sí. Parlant de l'amor, com definiries l'amor que ens ensenya Disney de petits? Una merda. Molt bé. Desenvolupa la resposta. No, és un amor en què ja d'entrada en les clàssics de Disney la dolenta sempre és una dona, i a més una dona poderosa que no encaixa en els cànons de gènere. I en molts casos ha estat una dona que es basava, per exemple, la Úrsula de la Sirenita, la coneixeu? Sí. Estava inspirada en la drag queen divina. Per tant, aquí hi ha una dosi d'homofòbia important. Llavors, ja d'entrada et deia que la rivalitat entre dones és normal, que les dones són dolentes amb altres dones, i això és mentida. I ja vaig dir Inés Arrimadas i Ana Gabriel, allà sí que va ser dolenta. Però ja d'entrada hi ha aquesta idea, les dones rivals i la dolenta és la que té un rol de poder. Llavors, la idea és l'amor a primera vista, però el problema a vegades no és l'amor a primera vista. El problema de les pel·lícules de Disney és que aquest amor de primera vista passa a ser el que defineix tota la relació. Fins al punt que moltes vegades, pensem en la Blancaneus o la Bella Dorment, aquestes noies estan inconscients quan els hi fan el primer petó. Joder. Clar, llavors dius, com pot ser que hi hagi 5 tios que hagin violat una tia que està inconscient, que és el cas de Manresa, dius, home, no sé, a la Blancaneus hi ha 7 tios mirant i un tio que li fot un petó a una tia que està inconscient. Llavors ella es desperta i diu, oh, és l'home de la meva vida, aquest senyor que m'ha fet un petó mentre jo estava inconscient, en lloc de portar-lo al metge i salvar-me, m'ha fet un petó, és l'amor de la meva vida. I això també dona la idea que l'amor a les dones és una cosa que ens cau i que és l'home que ha de fer els passos i és l'home el que ha de triar. Llavors, això, que és el clàssic Disney, fins i tot la Sirenita, el que fa és perdre la veu, que és el seu principal atribut, perdre-la. I fixeu-vos també una altra cosa, és que moltes vegades aquestes princeses acaben en un castell, allunyades del seu entorn, i la Sirenita fins al punt que passa del mar, que és on té tota la seva família, fins i se'n va i es torna humana. Per tant, estem parlant de gent, de dones que perden totes les seves connexions familiars per anar-se'n amb un home. Que això sona, si llavors les maltracten, doncs no saben on sortir perquè han tallat tots els recursos. Un altre cas és la Bella i la Bèstia, que la Bella té síndrome d'Estocolm. És a dir, un senyor la segresta i al final ella se n'enamora. Que us he destrossat Disney? Doncs benvingut. Ja sabeu el que és feminista. El feminisme és destrossar-te tota la teva infantesa. I Love Actually. Ara no podrà mirar Love Actually és la pel·lícula més masclista de la història. Quina era aquesta? Era de l'aeroport, que hi ha diferents històries, no? Sí, totes masclistes. Totes masclistes. I la del nen també, que toca la bateria, també és masclista? Home, sí, perquè s'assembla a la seva... No, la noia calibrada es diu com la seva mare. Vull dir que hi ha un síndrome d'Èdip, sí, Joana. Sí, o sigui, fins i tot la mona té un substrat que fa molta por. Ja, però... Edípic tot.
Hi ha alguna història que valgui la pena de dir aquesta sí que compleix tots els estereotips? No, perdó, no compleix cap estereotip, per tant és... A veure, jo t'he de dir que és impossible que hi hagi una sèrie, fins i tot el conte de la criada, algú l'ha vist el conte de la criada? El conte de la criada és el mal, val? Perquè, ui, dones utilitzades per parir! Què us penseu que era l'esclavatge, tio? O sigui, tu de veritat creus que ara totes les dones blanques estan oi, Déu meu, el conte de la criada, quina cosa, no ho havíem vist mai. Per l'amor de Déu, que les dones gitanes les esterilitzaven, igual que les llatines, que les dones afroamericanes les feien servir per parir esclaus, que les tractaven com mules, què m'estàs dient, val? Doncs fins i tot una cosa molt feminista com el conte de la criada és una cosa racista, en el fons, val? És racista. Però mireu-ho igual, perquè la gràcia no és censurar, sinó reflexionar, d'acord? Molt bé, perquè si no sempre, les feministes censurem, les feministes no censurem, mireu el que vulgueu, però en cap, d'acord? Llavors, pel·lícules de Disney que estan bé, Lilo i Stitch, que mostra la relació d'una germana, us fa pensar, vius i et fa pensar. Frozen... Això t'anava a dir, Frozen 2, que està promocionant la homosexualitat, no s'hauria de censurar? No, perquè a veure, Disney sempre ha parlat d'homosexualitat, i els dolents de Disney, Scar, el Jafar, l'Hades, tots aquests, si us hi fixeu, són molt amanerats. El Radcliffe de Pocahontas anava de rosa amb llacets i tenia un perrete, com les dones, com la Paris Hilton, val? Per tant, doncs hi ha això, vull dir, sí, i a veure, Timon i Pumba, que són dos ociosos senyors que viuen junts i decideixen adoptar un nen d'una altra espècie. A veure, aquests Timon i Pumba són gais, igual que Epi i Blas, val? Sí. Sempre hi ha una parella amagada de gais que marca generacions. Timon i Pumba, Epi i Blas, i els nostres avis tenien Ben-Hur. Sí, Ben-Hur era una relació de dos homosexuals suats, musculats, que no li podien dir al Charlton Heston perquè si no li venia un atac de cor, val? Això és veritat. Llavors, sí, hi ha pel·lícules de Disney. Frozen, de fet, subverteix tots els tòpics que sortien a Blancaneus, perquè ella, la Elsa, és poderosa, però no és la dolenta, hi ha una amistat entre dues dones, no? De fet es diu que l'amor, un dels amors que també són molt importants, és l'amor entre germanes, val? És la primera vegada que un amor entre dones no es posa per satisfer els públics masculins heterosexuals, i es diu que aquesta idea de l'amor romàntic a primera vista a vegades et pot sortir malament perquè el tio primer que s'enamora, el paio que s'enamora l'Anna, és un cretí, no? I en canvi troba un altre noi que hi va creixent. Per tant, i si Elsa fos lesbiana, doncs seria fantàstic, però no sé fins a quin punt ho serà. Del Batman, ara faran el Batwoman, de Superman, Superwoman, de Cazafantasma van fer la versió de dones. Què serà el següent? Dir que Déu és una dona en lloc de ser un home blanc? Potser. Però totes aquestes coses ja hi eren, als còmics ja estava. De fet, un dels problemes que passen als còmics és que són més diversos que el que veiem a les pantalles. Llavors, i de fet moltes vegades si tu creaves un Superman i una Superwoman era perquè el còmic, l'editorial rival no tragués els drets, val? De fet, si us hi fixeu, Iron Man és Batman, Capità Amèrica és Superman, Deadpool també té un altre, vull dir... Però a veure, si Déu és dona, doncs molt bé per ella. Jo crec que no té gènere, Déu. Ets creient? No. No, perquè a més això em causava de petita un trauma de dir, val, imagina que jo soc cristiana catòlica, vaig al cel i el Déu que em trobo és Alà. O al revés, imagina't que ets musulmà, vas al cel i et trobes Javé, o tot un panteó indi. Que de fet, si jo m'hagués de fer una religió, seria la nòrdica, perquè Jesús va prometre la pau al món. I Odin va prometre alliberar-nos de serps gegants. Tu quantes serps gegants has vist? Exacte. No passa. I si el que dic és mentida, que Déu baixi i ens faci un senyal. Però ja està. Molt bé. Dimecres passat la Guàrdia Urbana va reprimir l'acampada universitària. Jove. Per què rius? És d'esquerra, és veritat. Tu vas aplaudir que en aquesta en una de les tendes que hi hagués un lloc reservat perquè els homes i les dones poguessin menstruar tranquil·les. Sí. Jo em pregunto, si em sangla el nas i em poso un tampó al nas, puc anar allà a estirar-me? Sí. Faràs el ridícul, però endavant. Però estic complint el que tu m'has dit, un home està en una tenda. No, però jo dic... Tu no menstrues. Pel nas. No es menstrua pel nas, es menstrua però menstruar és pedreçant, no? Només?
No. No? És l'acte de... Desgarro? De desgarro total. Però això et fa molt riure. Per què rius quan parles de la menstruació? Els homes riuen quan parlen de la menstruació i no volen parlar d'això. O sigui, senyors que miren les pel·lícules de Stallone, veuen sang menstrual. Heu vist mai sang de la regla als anuncis de compreses? És blava. És blava? És superbonic. És com allò que et fots a la boca. Però per què és sang reial que és blava, cony? No. Llavors, si tu fossis un home trans, Sí. val? Sí que menstruaries i podries anar allà. I per què costa tant d'entendre que hi ha homes que menstruen? Vull dir, la reacció va ser... Vaja, era passar el timeline i veien la captura del teu tuit i deien, hosti, aquesta. No costa una mica d'entendre que encara avui dia, 2019, hi hagi gent que carregui sistemàticament contra això i no faci una obertura de mires. Bé, ara fa poc ha sortit un informe que diu que la taxa d'atur entre les persones trans és del 80%. Per tant, i un dels sectors de les dones trans que tenen de sortida és el treball sexual. Per tant, jo crec que aquell tuit, no, a part de... Jo estava pensant fer un bot, sabeu aquells bots? Automàtics, no? Automàtics que cada hora digués els homes trans existeixen i posant fotos d'homes trans, perquè jo crec que el que passa moltes vegades també, i això són també les pel·lícules i les sèries, veus, jo ho vaig tirant tot cap al document. És que a vegades es diu per què un actor cis, no, que té el gènere que concorda amb el que sent, no pot fer papers de persones trans. I una de les idees, i això m'ho va fer reflexionar una dona trans una vegada, és que vulguis o no, la transició marca un efecte en el cos de les persones, no? I moltes vegades, si tu veus la Scarlett Johansson, que va deixar de fer un paper d'home trans, tu en el fons el que veus és la Scarlett Johansson disfressada, val? I tu et penses que els homes i les dones trans són bàsicament gent disfressada, no? Perquè Marlí era un actor que feia senyora Paco León a la Casa de les Flores, feia d'això, no? Per tant, i en realitat, no? Tu mires una persona trans i veus que n'hi ha de molts tipus. Hi ha gent que ha començat la transició molt de gran i sí que pots pensar, no, que no s'ajusta al que coneixem a la feminitat, però n'hi ha molts d'altres que sí que s'ajusten, que aquests a vegades ho tenen més fàcil per passar, no? Però també veus que hi ha persones que són simplement andrògines, no? I tota aquesta, i a vegades jo crec que també això genera com una por al desconegut, és a dir, el que no s'entén genera com aquesta actitud de jaja, anem a riure. Llavors jo crec que si es visibilitza més, la gent veuria una persona trans i diria, saps? I no passa res. Sí. Per què la mesura de Ciutadans sobre els ventres de lloguer és masclista? Per què els homosexuals tenen dret a poder pagar per un lloguer d'un ventre, per tenir un fill i estimar-lo tota la vida? Home, la idea de... Hi ha una idea, no?, que és Virginie Despentes, apunta, Joan, cita feminista, clar, no? Que ella parla del sistema prostitucional, és a dir, d'un sistema en el qual l'home ha de ser el servit i la dona el que li ofereixi aquest servei, no? Per exemple, quan mantenen relacions sexuals coitals entre homes i dones, l'home a vegades diu, no, és que em molesta el condó, no? I clar, la dona a vegades accepta fer-ho sense condó, perquè estan els dos molt calents o el que sigui. Clar, aquí estem veient com el risc d'un home no posar-se condó és gaudir una mica menys, mentre que el risc de la dona de no fer condó és quedar-se embarassada, no? Per tant, veiem una mica la diferència, no? Llavors, aquesta idea en els ventres de lloguer es reprodueix una mica, no? De dir el cos de la dona al servei de l'home, no? De la família, no? Perquè també hi ha dones que ho fan, normalment hi ha relacions de classe i d'ètnia, no? Perquè no només el gènere, no només és el gènere. Llavors el problema que hi ha en la gestació subrogada, no? I en els ventres de lloguer és que la gent pensa que si fos altruista aniria millor, però els estudis indiquen que no, perquè igualment, no? La gent, si tu els dones una compensació, hi ha gent que cobra zero a la vida, hi ha gent pobra, val? Llavors, quan tu els dones una compensació a aquestes dones, doncs clar, si tu cobres zero i passes a cobrar 11.000 euros per gestionar un fill d'un altre, doncs ja són 11.000 euros més, per exemple, no? Que és el que es fa en alguns països, com Grècia, que volien fer 1.000 euros per mes, no? Més després del pare i tal, uns mesos de recuperació. I la forma altruista tampoc es veu que funcioni gaire, perquè hi ha molt poca demanda i llavors és quan se'n van a buscar a fora dones en una situació més de vulnerabilitat. Llavors, el problema que hi ha amb la
gestació subrogada és que no trenquem aquesta idea del cos de la dona al servei del de l'home. Per què Instagram censura els mugrons de les dones i no dels homes? Perquè s'associa que els mugrons femenins, no? Són una cosa absolutament sexual, no? Que pot violentar alguna mena de cosa. Però també s'ha de dir una cosa, que això parteix de dues assumpcions. Assumpció número 1, que les dones no desitgem. I les dones heterosexuals, sobretot, no desitgem, perquè clar, a mi em fa gràcia que es vulgui censurar el tors de no sé quina actriu, però Jason Momoa, el coneixeu, Aquaman o The Rock, doncs tenen uns torsos que dius, val? I clar, segons aquesta teoria, les dones haurien d'anar totes boges, no? Per tant, es considera, i els homes homosexuals o bisexuals també, per tant, es considera que aquí només l'únic que desitja és l'home heterosexual. Però a més també hi ha una idea que quan tu et fas una foto a Instagram o, per exemple, fas topless en algun lloc, ets tu qui està posant les condicions sobre el teu cos. Val? Ets tu qui escull la representació, és a dir, estem en l'àmbit de l'autorepresentació i l'àmbit de l'expressió. El problema, que això és el que deia Megumi Igarashi, que per cert van a la presó per fer els seus objectes amb motlles d'escallola de la seva vulva, és que en realitat el que molesta no és tant mostrar uns pits, sinó que aquests pits no estiguin definits seguint la mirada del plaer de l'home. En el moment en què és una dona, la Megumi Igarashi diu el que els hi fot és que jo agafo el meu xitxi i el converteixo en una funda d'iPhone, o en una canoa, això és el que els hi fot. I per això ha anat a la presó 2 vegades, perquè diuen que el que fa és obscè. Quan tu vas a qualsevol sex shop de Japó i et trobes reproduccions fidedigníssimes del que és una vulva. Jo una vegada vaig anar a un sex shop de Londres, quan vivia a Londres, i hi havia un pit, completament, que la gràcia era ficar el penis pel mugró i és com si s'estiguessis follant un pit, i era japonès. Jo no ho entenia fins que una amiga m'ho va explicar i vaig dir, me la vaig quedar i mira, això és japonès, els japonesos hi van posar molt rars. I si hi ha algun japonès que ens estigui escoltant, ja sé que no surt així. O potser vostè sí. Llavors, és això, no? És a dir, quan el pit està pensat que el desig masculí s'accepta i quan no, no. És a dir, quan una noia porta escot, superguai, però quan una dona dona el pit, tenim problemes, no? Per tant, és una mica aquesta la idea. Ara també va fer una pregunta que no podré respondre, però que és cabdal perquè podem cobrar. I és, jo t'he de dir, està bona aquesta cervesa, però com que tu no portes cervesa, t'has fotut una cas, no em pots dir res, però farem veure que sí que te l'has begut abans, vale? Val. Molt bé, està bona la cervesa. Sí. T'agrada la cervesa de la Masovera? La cervesa sí, però l'etiqueta no. Fantàstic, ja està. Perfecte. Ara et faré un test, que és Joan en Joan, que serveix per contrastar si ets allò que dius ser, que en aquest cas és feminazi, no? Feminazi. Portes un gabinet al bolso per tallar penissos? Sí. Va. Però depèn, de dones trans no. El ganivet és amb serra o és d'aquells de tainet? No, amb serra. Serra. Estàs organitzant gulags contra els homes? Sí. De fet, jo crec que si mai governo en alguna cosa, és obligatori passar un dia sense homes. El 8 de març, quan jo governi, el reconvertiré en un dia sense homes. I ja veureu, és fantàstic. Només acceptes l'home com a animal de companyia? No, com a esclau sexual. Hòstia, no. Animals de companyia tinc el meu gat i la meva gata. Pèls al sobaco? Depèn del dia. Mig punt. Mig punt. Pèl a les cames? No. Depèn de qui, dels tios o de les ties? No, tu. No vull pèls a les Llavors cames. ets poc fem. Pèl al bigoti? Saps què em va passar amb el meu bigoti? Que és que jo tinc els pèls superrossos i no se'n veuen. Però resulta que a vegades creixen i a vegades tinc un pèl superllarg que sembla una morsa, però és una putada perquè jo no me'l veig perquè és transparent i llavors quan vaig a TV3 aprofito i li dic a la maquilladora, escolta, em pots treure aquest pèl que és superllarg? Però sí, o sigui, no tinc pèls, els tinc transparents i petitonets i llavors de tant en tant algun creix en plan bolet nuclear i sembla una morsa i el noto, fas així i te'l notes. Per què no surts a TV3 a ballar? Vull que em surtin així, com les morses aquelles, però només me'n surt un. No, Verge Santa.
Llavors no tens per al bigoti, cosa que també costa molt. No, tinc palets transparents. No, ha de ser Però jo no negre i tinc... Això és fondós. discriminació. A veure, el bigoti d'Aznar és bigoti? Sí, però ¿No és bigoti? d'un tio ros nòrdic també és Ara que bigoti. vindrem, que les pelirrojas lo tenen pelirrojo, no? És el mateix, el rossos és fosquet. Però tu has vist Leo Messi? Leo Messi té la barba Allò no és una roja, barba, allò és una és- barba. Allò és la barba de Déu. Però les barbes, saps que les barbes són el Wonderbra dels homes? Pablo Casado ara està bo, i és per la barba. Igual que l'Abascal, està bo per la barba. No val res l'Abascal. Igual que el Trapero. Què he dit ara? Trapero està sexy amb barba, però sense barba no. Oh, és veritat. Igual que el Torrent. El Torrent es va treure les ulleres, es va posar barba i està bo. Sí, certament, és correcte. Tens pèl a l'esquena o te'l deixes créixer? No en tinc de pèl a l'esquena. Ostres, estem anant molt malament, La copa menstrual és el millor invent de la història? No em va bé la copa menstrual, és un trauma. Per tant, no l'utilitzes? No puc. Pues no. Però sí, és un bon invent, o sigui que jo no el puc utilitzar, per exemple, No. la Rodoreda no m'agrada però reconec que és bona escriptora. Per tant, no té... Mira, el Joan... Hi ha un club, vols que fem un club? És com Paul Auster no és bo escrivint. Així, què és més important, l'opinió d'un porc o la d'un home blanc heterosexual i occidental? Depèn del porc, si és vietnamita és mac, és bufó. Quina especialitat? Que concreta, si és vietnamita, sí. És que són super bufons, però llavors creixen una mica. Llavors, és important el porc. Sí. Mig punt. I com s'arreglarien tots els problemes polítics del planeta? No pot llegir la solució. A veure, jo, després de molts anys d'estudi feminista, he arribat a la conclusió que tots els problemes del món se solucionarien si apartéssim els homes. Molt bé. Qualsevol cosa, feu la prova. Porno feminista, què falla? El típic gilipolles que es fot la palla en el puto taller d'autoconeixement de la curva. Vale? El porno? Poliamor. Què problema falla en el poliamor? Els homes. Ecologisme, tot, els homes. Fatal. Torna a explicar lo de la palla. Però tu has vist? Què collons? El Saló Eròtic de Barcelona ara el fan feminista. Sí, vaig anar-hi, sí. Vas anar-hi. 3 dies, sí. El feminisme. Sí, ens va convidar un amic Esquet. Vale, doncs molt bé. Una abraçada, Nomi. No sé qui és, no dic, però... La portaveu del tema. Però fan coses, tallers feministes, i sempre hi ha el típic tio que va amb la gravadora allà, no sé què. Doncs el porno feminista l'estan arruïnant els homes. No tots els homes trans no. I moltes vegades els homes racialitzats, segons quins, tampoc. Però algú es va fer una palla, no has dit? Bueno, sempre hi ha homes fent-se palles a un saló porno, és que... Quina és la raó de ser un saló porno? No ho vaig veure jo. Bueno, has tret un 4. Però perquè quin és el criteri del mig punt i el punt sencer? A veure, si portes de vegades per al sobac i a vegades no. O el portes... Però sembles la barbija puta, tio. Qui és aquesta? És una que reparteix carnets de feminisme i a més es fica amb les dones que porten vel i ella és anònima. Llavors, tia, portes vel, gilipoll. Joder. Bueno, És que m'ha bloquejat a Twitter. I qui no? Bé, Tu no? No. Si em vas contactar per DM, tio. Sí, molt heavy, Bueno, sí, vaig fer follow l'altre dia. Ara t'havia de preguntar si has provat la cervesa, hauries de dir que sí, vale? Que sí. Has provat la cervesa? Sí. Fantàstic. Quina cervesa és la masovera? T'agrada tot més l'etiqueta. Aquí sempre preguntem per la sèrie dels anys 90. Vale? Bola de Drac, Doraemon. La setmana passada ens vam fer saber com que sempre preguntem per Bola de Drac i Doraemon. Som una visió molt macho de... Pregunta per l'Arale. Què Per què me n'anaves de preguntar? No, t'anava a preguntar perquè aquest feminista per Musculman, però l'Arale pot ser molt més. A mi m'agradava molt el Musculman, m'agradava molt. I Bola de Drac també, i l'Arale també. Què molava més de l'Arale? Que es digués Arale i el protagonista fos el Dr. Sloop? Exacte. No, però el Dr. Sloop... Es deia Dr. Sloop? Sí, però la protagonista era l'Arale. I es deia no. Dr. Sloop, perquè... Però això també passa amb el Harry Potter. El Harry Potter, val? Qui salva sempre el cul, al Harry Potter, a totes les punyeteres pel·lícules? El Ron, com a borratxo. L'Hermione Granger, val? Doncs per què no es diu Hermione Granger al Harry Potter? Per masclisme. Però si escriu una dona al llibre. No, i què? Però tu què penses, que les dones no són masclistes? Existeix això? Sí. Expliquem, argumenta. Però si ja estem fent tants, 3 quarts. A veure, la Ramma 1 i 2, te'n recordes de la sèrie aquella? Sí. És la primera sèrie trans?
No, potser la primera sèrie de trans, a més aquí sí, però hi havia un còmic que me'n recordo d'una autora japonesa, un manga, que es deia El 9è o 13è passatger, que hi havia personatges que no eren binaris, no eren trans, no eren binaris. Llavors no, Rama la... Sí, aquí a Catalunya em sembla que sí, que Rama és... Tu dimarts feies una piulada que dius, la gent creu que m'ofendrà si em diu que tinc la boca grossa. Sí. M'agradaria saber primer per què t'ho diuen i Per la foto de Twitter. Perquè em cap un micro també. No cal que ho facis, que després han de tocar i... Bueno, tu volies saber si sóc la Marta Roqueta? Doncs si la Marta Roqueta a Twitter té la boca grossa i jo ara faig la prova, doncs sabràs si sóc la Marta Roqueta. T'hi cap el puny? La mà sí. No cal. Bueno, o sí. Mira. Dios santo. M'hi caben les galetes, jo em menjo les galetes sola, sí. Que sóc l'única que ho sap fer, això, home, ja va. Bueno, i ara per acabar, és aquesta la pitjor entrevista que t'han fet mai? No. Saps qui em va fer la pitjor entrevista? Ricard Ostrell. No, és mentida. Hòstia puta. Però Ricardo Ostrell un cop sap que fem la cova i fa un programa que es diu Planta Baixa. Fota't. Nosaltres estem més avall, cabron. Bé, doncs, espera, no deu acomiadar encara, que ara entra el Vila. L'Operació Judas, que va marxar fa una setmana, doncs torna només per fer bla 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 Vila, entra el Vila. No el podeu dir, m'encanta. Per què tu fas la banda sonora? Estem molt empleats. Mira, Marta, normalment jo vinc aquí i faig els 5 minuts més cars de la història de les emissions digitals i me'n vaig. L'únic problema és que tu m'has donat molta feina. Perquè ets autora de grans frases com parlant de coses cutres, creus que és més cutre autoeditar-se a la Wikipedia que l'Enric Miró o Pilar Rahola. Això és una pregunta. No, és l'afirmació que has fet. Val. Sí, estàs parlant de coses cutres i tal. Has citat només tres autors feministes. Bueno, comptant l'artista. Quins? El Jack... és transcripció... Jack Halberstam. Sí, Jack Halberstam. No és transcripció de res, és que no t'entens la lletra, però no m'estranya. Sí, no. Tu ets metge frustrat, tio. Sí, totalment. Vale, què més? La Virgin de... Virginie Depens. Depens, sí. Que té certa ironia el nom. I la meva Miyagashi. Megumi Garashi. I espera que sota has posat Enric Vila. A veure. No, perquè estava fent-ho després. Llavors, també ha sigut molt divertit perquè has parlat de Lilo i Stitch com a parella homosexual. No, de Timon i Pumba. De Timon i Pumba. Sí, però no has estat tota l'entrevista. No sé, m'estava avorrint. T'estaves avorrint? Sí, entre acudits. No, però estaves parlant de Lilo i Stitch com a parella de... No. Home, que no són una parella, Lilo i Stitch. No, les germanes, he dit. Lilo és l'animal aquí. Sí, és el gos. No, és la Lilo i la Stitch. La Stitch és el gos, la Lilo és la noia. Per això. I actuen junts com una parella. No. Bueno, les germanes... Bueno, però escolta, això és... Bueno, tot això venia perquè l'Enrique Barro, de fet, va explicar les seves aventures sexuals fantasioses amb la parella. A mi no m'heu deixat, us ho dic. Et follaria Lilo i Stitch? Però què dius? Això no, és que no ho va afirmar, va estar parlant moltes estones. Que es follaria Lilo i Stitch? Sí, tenim un vídeo que ho demostra. Però quin problema teniu amb Lilo i Stitch? No, l'Enrique Barro. Vale, què més? L'Enrique Ballo, qui és? Barro. Ballo és el davanter del Cèltic. Veus? No, és que a més m'està explicant molta estona les drogues que es fotria, com ho faria, va ser molt gràfic. Bueno, escolta, estem parlant de mi, no? Doncs calla amb Sí, Ballo. Sempre ha de parlar d'un home, sí. Sempre, Veus? Sempre. Què més? Vale. Després, pel tema de les cites de Tinder, no ho fas de la manera òptima. Per què? És un expert. Clar, no, és molt explicat, de fet, El meu és bastant més patètic. La qüestió és que has de dir que tens 10 minuts per fer un cafè. Llavors així, si vols continuar, ja quedes un altre dia, o si no, no. És més efectiu, són 10 minuts i ja està, cap compromís per les dues bandes. Però a vegades costa, jo que sé, sempre trobes alguna coseta, jo trobo que una hora ja està bé. Ell dura poc en tot. I tu això com ho saps? Bueno, és que portem molt de temps junts, la veritat. Sereu l'Epi Blas de la generació Centennial o què? Sí. Millennial. No, Millennials som nosaltres, ja estem Tu de quin crescuts. any ets? Del 88. Ja estem, 90. Clar, tu ja no. ja estem traumatitzats per el Timon i Pumba. Que gran ets, no, de cop i volta? No, 32 anys. no, 31. Quan fas els 32? Quan fas els 32?
El mateix dia que van néixer Pol Pot, Ho Chi Minh i Malcolm X. M'encanta. 3 de desembre. No, 3 de desembre no, què dius? Bueno, va, següent. El tema, després, que parlaves dels referents, de com Disney havia convertit a la majoria de contes en productes completament masclistes. Que estava recordant que TV3 va emetre tots els contes d'Andersen, fot molts anys, sense censurar, per dibuixos animats per nens, i me'n recordo que hi havia la versió de Sirenita i cada cop que la veia plorava com un desgraciat, perquè s'acabava convertint en espuma de mar de veritat, i era horrible, vull dir, l'acabava mig matant per allà al xungo, saps? Vull dir, era molt raro. Després, el millor del programa per això, Joan, i aquí t'has superat, i ara no parlaré de tu un moment, que és que no has fet cap referència al futbol fins ara. És veritat. A mi m'agrada el futbol, això és un estereotip de gènere. No, és que aquest tio no para de fa totes les preguntes amb Clar, dic que ve una dona, i no parlem de futbol. Veus futbol femení? Sí, Quin? el Mundial. Vale, que és cada 4 anys, està bé. Vale. Vaig anar a veure la Catalunya-Euskadi fa 1 o 2 anys. Però bueno, no ens desviem del tema. No ens desviem. Joan, que és el teu minut de glòria, va. Sí, i acabo. I de fet, ha sigut la millor entrevista d'aquest minut fins al moment, perquè he dit 2 veritats com un temple resumida en una. Que és que la Mercè Rodoreda no és una bona escriptora. I és veritat, és una cosa que s'ha... No m'agrada. Bueno, no és una bona escriptora en termes generals. Va. I que el Paul Auster escriu malament. Escriu fatal el Paul Auster. Ha escrit la mateixa novel·la des dels anys 70 o 80. És com Woody Allen, sempre fa el mateix, són fantasies pell verd en el cas de Woody Allen, i el Paul Auster no sé què fa, perquè me'l vaig llegir un i, bueno, parla de Nova York, no? Sí, constantment. I de la seva vida blanca. Doncs ja està. I després, ja per acabar del tot, Joan, ha estat molt bé l'entrevista perquè a cada pregunta l'inestimable Marta Roquet ha aconseguit fer uns zasques genials que guardarem, reproduirem i emmarcarem per tot arreu perquè és l'única manera de callar-te la puta boca. Vale? Amb qüestions sensates. A més, hem après molt de tots els temes que has explicat. Bueno, tu no gaire, perquè... Ha confós l'enllestit, saps? Però en general sí, va. Sí, hem après molt i ha sigut molt pedagoga amb les respostes, cosa que s'agraeix molt, la veritat. Gràcies. I fins aquí, Joan, bueno, el que em pagueu ja no dona per més, o sigui que... Exacte, com que falten 7 minuts per les 9 i a les 9 he de marxar perquè si no et pensaràs que és una cita important. T'agraeixo que ens hagis acompanyat en el... Què és el tercer? Quart programa? Quart programa. Colin, doncs així clar que soc la millor, si només n'hi ha hagut 4. 4 aquesta temporada. Ah, val. 4 i 3 dones. Molt bé. Esteu acabant amb nosaltres. Sí, i a part, o sigui, ha sigut en realitat l'entrevista més light, no ha passat res. Bueno. O sigui, mira, a l'Òscar Dalmau li va tocar el cul. Sí. Durant bastanta estona. L'ha acertaria, em va tocar Vols que et toqui el cul, Joan? Com vulguis. Jo al final... Apa. Bé. Va donar el consentiment, val. És que només sí és sí. Exacte. Ja has acabat? Sí, ja. Vale. Bueno, doncs Marta, moltes gràcies per acompanyar-nos. A vosaltres. Ha sigut un plaer que ens hagis fet la teoria feminista. Per curar-me amb espans. És un programa d'humor. Per tant, les preguntes que he fet són en humor. Perquè després vindrà la piulada de que macho, que masclista. No, en humor. Molt bé, Marta, moltes gràcies per acompanyar-nos. Un aplaudiment per tancar-ho. Salut!